sé, una experiència única, no sé, jugar amb bons jugadors, entrenadors que entrenen a no sé, equips que són molt bons o que són reconeguts molt bons entrenadors, i també per aprendre diferents coses, perquè de les 9 del matí a les 7 és molta estona. He vist molt bon nivell, jo crec que els nanos que estan al campus m'han sorprès molt gratament i a més que tenen moltes ganes. Vull dir, ja, com tu dius, hi ha intenció. Vull dir, ells han vingut aquí a millorar, no han vingut en plan guarderia. Pues a mi em sembla una molt bona idea, a més és el primer any que es fa i crec que està servint bastant als jugadors i a nosaltres també, perquè amb els entrenadors que venen de fora i tal, aprenem molt nosaltres i aprenen moltíssim ells. Per exemple, de bot, vam veure una activitat que fa l'Stephen Curry, que fa diferents canvis amb una pilota de tennis i una altra de bàsquet, i vam fent combinacions, i bueno, ja avui hem vist amb el Rubén, hem vist diferents vídeos de diferents persones, de diferents jugadors de l'NBA. Jo crec que és una idea molt bona, en el sentit que hi va venir l'Òscar, avui he vingut jo, cada dia ve una persona diferent, que evidentment tenim maneres de treballar diferent i és molt més enriquidor. I és com si un mateix entrenador porta un mateix equip durant molts anys, evidentment pot treballar i els equips poden millorar, però no enriquirà tant com si aquests jugadors van canviant. És a dir, jo els puc aportar unes coses i l'Òscar els pot aportar unes altres. Llavors, que portin entrenadors independentment d'on vinguem, segurament aportarà noves coses tant als nanos que estan aquí com als entrenadors que s'estan formant. És una iniciativa molt enriquidora, tant a nivell personal com professional en el món del bàsquet, tant pels jugadors que poden aprendre moltes coses d'entrenadors boníssims de la penya, del Barça i de la Federació Catalana, i nosaltres també aprenem d'aquests entrenadors els mètodes de treball que apliquen i com podem aplicar-los nosaltres també pels nostres equips. Sí, bueno, al matí depèn del convidat que vingui. Doncs fem, per exemple, ahir vam fer bot amb l'Òscar, vam fer bot i que no sé com per desbloquejar el canell, diferents formes d'això, i avui doncs hem vist vídeos d'altres jugadors, o sigui, de jugadors de l'NBA, i ens hem intentat interpretar les seves jugades. Jo crec que els campus han d'anar enfocats cap a una atenció més individualitzada i a un treball personalitzat, individual, que de vegades amb els equips es perd per voler competir i guanyar. No? Llavors jo crec que, a més, són èpoques molt bones, tant Setmana Santa com al final de l'escola, el juliol, juny, juliol, on els nanos poden fer coses que en els entrenaments del dia a dia amb el seu equip poder no poden treballar. Jo crec que, com fan coses que mai han vist, jo crec que a partir d'ara els entrenaments de la setmana o els partits també provaran de fer coses noves. De coses que els entrenaments no s'havien fet perquè són molts nens i en canvi aquí tenen un entrenador per cada 5, per cada 6 i poden provar coses noves i jo crec que les aplicaran en els seus entrenos diaris o els partits. Jo crec que sí. Un tema molt important que treballem també al campus és fer primer una hora i mitja d'entrenament i en aquesta hora i mitja es graven els nens perquè veure com treballen, quins moviments fan, i després pugem a dalt a la sala d'actes i allà dalt ens ensenyem els vídeos, veiem quins errors fan, què han de modificar, i després tenen 3/4 d'hora més per modificar aquests errors i arreglar-ho i consolidar-los. Doncs bueno, jo només puc felicitar-los. L'organització em sembla excel·lent, el Jordi crec que ha muntat un grup de treball excel·lent, els entrenadors m'han... No és que m'hagin sorprès, no és que vingués amb una idea de, ostres, aviam què em trobo, però realment, xapó per felicitar-los. Nanos que són del club, que són de la casa, superimplicats, que veus que ho donen tot per intentar ajudar els nanos a créixer i que tenen, a més, moltes ganes d'aprendre, que això és fonamental. Vull dir, que un entrenador vulgui seguir, o un jugador vulgui seguir en el món del bàsquet vinculat de manera d'entrenador i vulgui seguir aprenent i formant-se, és sensacional. Jo crec que és un pas molt important el que ha fet el club, tant amb l'adquisició o la incorporació del Jordi, no? Que és una persona molt seriosa treballant i que té les idees molt clares, com amb el grup de treball que s'ha creat.